Se me'n va el sol, se me'n va la vida i ara mateix vull gravar això i no m'ho vull deixar per demà, que després ve l'examen de filo. Hey guys, it's me, hello Chris. Avui us porto un vídeo especial, us porto un vídeo en català i és ben bé un timelapse, speed drawing. La veritat és que encara no sé quin nom posar-li això, perquè és una barreja entre speed drawing, book review, timelapse i no sé quin títol posar-hi, o sigui que ja m'ho pensaré. Però bueno, us porto un speed drawing, diguem-li així, un dibuix ràpid sobre un dels poemes que es troben al Cor Quiet, que és una recopilació de poemes d'en Josep Carner, que ara estem estudiant a literatura catalana. Intentaré alternar entre aquesta càmera i la càmera del dibuix per intentar fer això una miqueta més amigable. És el segon poema de les nits, es diu Proximitat de la mort, i es troba a les nits, que és la primera de 5 parts en què estan dividits els diferents poemes. Vale. No sóc una gran fan de la poesia, no és que m'enamori, no és que m'apassioni, no és que llegeixi poesia en el meu temps lliure, sincerament. M'agrada molt més la novel·la, m'agrada més el teatre, perquè trobo que m'arriben molt més que no la poesia. És com... no li trobo ni cap ni peus, diguem-ho així. Però, per alguna raó, el poema de Proximitat de la mort m'ha cridat l'atenció. Suposo que és perquè, com m'agrada tot lo mitològic, fantàstic i espiritual, no sé com dir-ho, sobrenatural, com que hi tinc curiositat i m'agrada, doncs suposo que per això m'ha cridat l'atenció. Però bueno, el poema ens parla de la mort, que es passeja per la nit, pels carrers, i va assenyalant cases on probablement mori algú aquell mateix dia. Aquest poema em recorda moltíssim als carrers de nit. Jo quan me'l llegeixo m'imagino a Londres de nit. No sé si heu vist la pel·li de Sweeney Todd, però em recorda moltíssim a Sweeney Todd. Els carrers de Londres foscos per la nit, amb aquest ambient tètric i que fa por, no sé. També descriu com a la matinada el narrador es troba a les finestres de veïns o de gent propera obertes i les portes també mig obertes, i això vol dir que la mort ha passat per allà i que s'han portat algú amb ella. Suposo que per entrar en escena hauríem de llegir el poema, oi? La mort ve a passejar-se cada nit pel meu carrer, com un festejador, i fa una serenata més fina que el sentit. Flautes d'angoixa i violins de por. Sento la seva passa, que em glaça, ara, subtil, s'acosta a un finestró. Cada nit mira una criatura mitgerta, cada nit senyala un brancal. A l'endemà hi ha una finestra oberta i mig clos un portal. La gent es trasposta, resten mots cordials sense resposta i besos sense dar. Tothom, ànima endins, sent en el vell jardí créixer la brosta dels pensaments roïns. Ai, ens fa la nostra ànima mesquina veure que un altre mor. Més si ve a la nostra nuca l'aura fina, se'ns agenolla el cor. No és que et plagui el gemec de vides endolades. Oh, dolç senyor dels radiants palaus, és només que, exaurides endebades, tos missatgers suaus. On pot fugir de ta besada pia, de tos gentils retrets, de tos baumes secrets, de ta divina i casta melangia, dels tenebrosos vols, de ton altar cenyit de testes recollides, de ton somriure que il·luminen sols les llànties roges de tes 5 ferides. Més veus aquí l'amor, és la grollera, és l'última, la baixa missatgera. De la casa vernal i transparent vingué el príncep al món i al seu darrere se n'escà els majordoms florida gent. Ja sols resta la mort, que és l'estabalera, la fe del descreient. Però si encara ton voler la dur, jo et regràcio per la mort feresta, que tu ens estira en el silenci bru. Massa hem cedit a l'altre plaent requesta. Hi ha en el sadollament l'oblit de tu i sembla que t'entelis la festa. Darrere meu s'ha esparpillat l'ahir. Puix no em manaren a la gràcia nova, la nit fosca ni el dia carmesí. Ni la flac del goig ni el de la prova. No mereixo, senyor, sinó morir. Més si tu em veus tot ennegrit del vici, no em foragitaràs de ta claror? Si he perdut mon aquell esponsalici. Si he perdut mon anell esponsalici, com podràs reconèixer-me, oh senyor? Jo sé que em demnaria ta justícia. Oh, quina cosa meva millor t'implorarà?
No les oïdes, plenes d'avarícia, ni els ulls, que miren sols per envejar, ni el front, llaurat d'una rancúnia brava, no pas la boca, on l'adulteri llu, sinó la mà que en el meu crim posava, davant molts ulls, avergonyit de tu. Aquest poema és una miqueta creepy, oi? Els poemes del Josep Carner són una miqueta difícils pel seu vocabulari, ja que és un llibre del segle XIX, de principis del XIX. Sí, no? 19? No, de finals del XIX. Ara, que no sé llegir. És un llibre de finals del XIX, per tant té un vocabulari bastant complicat. És un poema que em costa una miqueta bastant entendre, però que quan arribo a les classes l'entenc 10 de 10. I no sé a vosaltres ben bé què us ha semblat. I ja em direu aquí baix les vostres opinions sobre aquest poema, si us ha agradat el dibuixet que he fet, i doneu-li una manita arriba, un like o un pulgar arriba, no sé com li voleu dir. Si us ha agradat aquest vídeo, us ha agradat aquest dibuix, i ens veurem en el pròxim vídeo. Bye bye!